¿Coche o bici? Bici mejor. ¿Por qué? Hombre, más sano, ¿no? Y gasta menos. Es mucho más cómodo ir en coche y más si vas a sitios lejos. No tengo coche. No tengo, solo bici. Sense soroll i sense fums. Les bicis ja han avançat als cotxes en vendes, un 12%. El 2012 es van vendre 780.000 bicicletes i 700.000 turismes. La bicicleta, clar, és el vehicle més econòmic i més àgil, més eficient per moure't, per anar a treballar, per estudiar, per anar a comprar i per qualsevol cosa. Tot i que l'automòbil segueix sent inevitablement l'estrella en distàncies llargues. Hi ha una perfecta compatibilitat i complementarietat entre dues mobilitats. Un cotxe pot sobrepassar els 200 km per hora, una bici no arriba als 30 km per hora, però cada cop són més els que prefereixen la lentitud a la velocitat. A més, fem exercici i cuidem millor del medi ambient. De tots els tipus de bicis, l'elèctrica és la que més es dispara en vendes. El seu preu, entre els 600 i els 6.000 euros. Té una bateria amb 80 km d'autonomia. El pots carregar a qualsevol endoll de casa domèstic, a la feina, a casa, a l'escola, allà on vagis. Tot i així, la bici representa només un 3% de la mobilitat en tot l'estat espanyol. La principal queixa, el risc que encara suposa circular en bici per les ciutats.